L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. Aquest dimecres 19 de maig a les 12:05 del migdia, l'Altra Ràdio us oferirà una edició especial enregistrada a la sala d'actes de l'Escola d'Enginyeria de Telecomunicació i Aeroespacial de Castelldefels amb motiu dels 50 anys de la Universitat Politècnica de Catalunya. Hi participen Luis Alonso Zárate, director d'aquesta escola, Sílvia Ruiz, doctora en Enginyeria de Telecomunicació, Anna Reig, titulada en els graus d'Enginyeria de Telecomunicació i Aeroespacial, Javier Otero i Marcos Montero, col·laboradors a l'Altra Ràdio d'A5 UPC, Carles Gómez, professor del Departament de Telemàtica de la EETAC, i Enric Monzó, president del Consell Territorial de l'Unió de Radioaficionats Espanyols a Catalunya. Tot això a través de Ràdio 4, en freqüència modulada, televisió digital terrestre o bé per internet, i posteriorment podeu escoltar el programa a la carta en el web de RTVE. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.